Hola, sóc Maria Donoso i sóc professora de teatre a l'Ateneu de les Arts. I aquest 13 de març la companyia La Padrina presenta la seva obra Estrepa la Terra a l'Àtrium de Viladecans, en la qual vaig fer l'ajudantia de direcció. Crec que és una bona oportunitat de veure un text d'un autor jove català que té una visió crítica de la nostra societat però que parla de situacions i de problemes que ens afecten a tots. Després de l'obra us convido a tots a fer un col·loqui amb el director i autor i amb els tres actors que són maquíssims.